Primera epístola de l'apòstol Pau a Timoteu. Primera de Timoteu, capítol 1. Pau, apòstol de Jesucrist, per manament de Déu, Salvador nostre, i del Senyor Jesucrist, la nostra esperança, a Timoteu, veritable fill en la fe, gràcia, misericòrdia, pau de part de Déu, Pare nostre, i de Jesucrist, Senyor nostre. Com et vaig exhortar en anar-me'n cap a Macedònia, et demano de quedar-te a Efes perquè manis alguns que no ensenyin doctrines diferents, ni facin cas de faules i genealogies interminables que més aviat fomenten controvèrsies que no pas l'edificació que ve de Déu, que és en la fe. Però el fi del manament és l'amor que prové d'un cor pur i d'una bona consciència i d'una fe sense fingiment. Alguns s'han desviat d'aquestes coses i s'han apartat cap a la parleria buida, volent ser mestres de la llei, sense entendre ni el que parlen ni el que afirmen. Tanmateix, sabem que la llei és bona si un n'usa legítimament, sabent això, que la llei no és establerta per al just, sinó per als malvats i rebels, impius i pecadors, sacrílegs i profans, parricides i matricides, homicides, fornicadors, sodomites, traficants d'homes, mentiders, perjurs i qualsevol altra cosa contrària a la sana doctrina, segons l'Evangeli de la glòria del Déu benaurat que m'ha estat confiat. I dono gràcies al qui m'enfortí, a Crist Jesús, Senyor nostre, perquè em considerà fidel i em posà en el seu ministeri, encara que abans jo era blasfem i perseguidor i ultratjador, però se'n va tenir misericòrdia, perquè ho vaig fer per ignorància en la incredulitat. Però la gràcia del nostre Senyor sobreabundà amb la fe i l'amor que és en Crist Jesús. Aquesta paraula és fidel i digna de tota acceptació. Crist Jesús va venir al món per salvar els pecadors, dels quals jo en sóc principal. Però per això se m'ha tingut misericòrdia, perquè en mi, primer, Jesucrist, mostrés tota la longanimitat com a exemple per als qui han de creure en ell per a vida eterna. I el Rei dels segles, immortal i invisible, a l'únic savi Déu, honor i glòria pels segles dels segles. Amén. Aquest és el manament que t'encomano, fill Timoteu, d'acord amb les profecies prèvies referents a tu, que amb elles lluitis la bona lluita, tenint fe i bona consciència, perquè alguns, havent-la rebutjat, van naufragar concernent a la fe. D'aquests són Himeneu i Alexandre, els quals vaig lliurar a Satanàs perquè siguin corregits a fi que no blasfemin. Primera de Timoteu, capítol 2. Exhorto, doncs, que primer de tot es facin súpliques, pregàries, intercessions, accions de gràcies per tots els homes, pels reis i per tots els que ocupen un lloc d'autoritat, a fi que puguem dur una vida tranquil·la i en pau, en tota pietat i dignitat. Perquè això és bo i agradable davant de Déu, Salvador nostre, que vol que tots els homes siguin salvats i vinguin al coneixement de la veritat. Perquè hi ha un únic Déu i un únic mitjancer entre Déu i els homes, Crist Jesús, home, el qual es donà a si mateix com a preu del rescat per tots, per a testimoni donat en el temps oportú, per al qual vaig ser constituït predicador i apòstol, dic la veritat en Crist, no menteixo, mestre dels gentils en la fe i en la veritat. Vull, doncs, que els homes preguin en tot lloc, alçant unes mans pures, sense ira ni discussió, que també les dones, amb una conducta honorable, s'adornin amb modèstia i discreció, no pas amb pentinats complicats, o amb or, o perles, o robes molt cares, sinó mitjançant bones obres, com escau a dones que professen reverència vers Déu. Que la dona aprengui en silenci, amb tota submissió, i a la dona no li permeto d'ensenyar ni d'exercir autoritat sobre l'home, sinó que estigui en silenci, perquè Adam va ser format primer, després Eva. I Adam no fou enganyat, sinó que la dona, havent estat enganyada, caigué en transgressió, però serà preservada en la maternitat si persevera en la fe i l'amor i la santificació amb discreció.
Primera de Timoteu, capítol 3. Aquesta paraula és fidel. Si algú aspira a la supervisió, desitja una obra bona. Cal, doncs, que el supervisor sigui irreprensible, marit d'una sola muller, sobri, discret, honorable, hospitalari, apte per ensenyar, no donat al vi, no violent, no cobdiciós de mal guanys, sinó amable, pacífic, no amant dels diners, que governi bé la seva pròpia casa, tenint els fills en submissió amb tota dignitat, perquè si un no sap governar la seva pròpia casa, com podrà tenir cura de l'Església de Déu? Que no sigui un neòfit, no fos que s'envanís i caigués en la condemnació del diable. També cal que tingui un bon testimoni de part dels de fora, a fi que no caiguin descrèdit ni en parany del diable. Semblantment als diaques, que siguin dignes, no pas de doble llengua, no donats a beure molt vi, no cobdiciosos de mal guanys, que guardin el misteri de la fe en una consciència pura. Aquests, també, que primer siguin provats i després, si són irreprensibles, que serveixin com a diaques. Igualment les dones, que siguin dignes, no calumniadores, sòbries, fidels en tot. Que els diaques siguin marits d'una sola muller, que governin bé els fills i les seves pròpies cases, perquè els que hagin servit bé com a diaques es guanyen un bon grau i molt coratge en la fe que és en Crist Jesús. T'escric aquestes coses amb l'esperança de venir a tu ben aviat, però si hagués de trigar, sàpigues com cal comportar-se en la casa de Déu, que és l'Església del Déu vivent, columna i suport de la veritat. Indiscutiblement, és gran el misteri de la pietat. Déu es manifestà en carn, fou justificat en l'esperit, vist pels àngels, predicat als gentils, cregut en el món, acollit dalt en glòria. Primera de Timoteu, capítol 4. Però l'esperit diu clarament que en els darrers temps alguns apostaran de la fe, fent cas d'esperits enganyadors i de doctrines de dimonis, dels qui parlen falsament amb hipocresia, que tenen cauteritzada la pròpia consciència, que prohibeixen de casar-se i manen abstenir-se de menjars que Déu creà perquè els creients i coneixedors de la veritat en participin amb acció de gràcies, perquè tot el que Déu ha creat és bo, i no s'ha de rebutjar res del que rep amb acció de gràcies, perquè és santificat per la paraula de Déu i per la pregària. Si exposes aquestes coses als germans, seràs un bon ministre de Jesucrist, nodrit amb les paraules de la fe i de la bona doctrina que has seguit fidelment, i evita les faules profanes i de velles i exercita't en la pietat, perquè l'exercici corporal és útil per a poca cosa, mentre que la pietat és útil per a tot, tenint la promesa de la vida tant de la present com de la futura. Aquesta paraula és fidel i digna de tota acceptació. És per això que ens esforcem i som ultratjats, perquè esperem en el Déu vivent, que és el Salvador de tots els homes, especialment dels creients. Mana i ensenya aquestes coses. Que ningú no menystingui la teva joventut, però sigues un model per als creients en paraula, en conducta, en amor, en esperit, en fe, en puresa. Fins que jo vingui, aplica't a la lectura, a l'exhortació, a l'ensenyament. No descuidis el do que hi ha en tu, que et fou donat per la profecia amb la imposició de les mans de l'assemblea d'ancians. Ocupa't d'aquestes coses, estigues en elles, perquè el teu progrés sigui manifestat a tots. Tingues compte de tu mateix i de la doctrina. Persevera en aquestes coses, perquè fent això et salvaràs tu mateix i els qui t'escolten. Primera de Timoteu, capítol 5. Un ancià no el renyis, sinó exhorta'l com un pare, els joves com germans, les ancianes com mares, les joves com germanes amb tota puresa. Honra les viudes, que realment són viudes, però si una viuda té fills o nets, que aprenguin primerament a mostrar la pietat envers els de la pròpia casa
i a donar una recompensa als progenitors, que això és bo i agradable davant de Déu. Però la que és realment viuda i ha quedat sola, té la seva esperança posada en Déu i persevera de nit i de dia en les súpliques i les pregàries. Però la que es dona els plaers, vivint, ja és morta. Mana també aquestes coses, a fi que siguin irreprensibles. I si algú no procura per als seus, i especialment pels de casa seva, ha negat la fe i és pitjor que un incrèdul. Una viuda, per a ser inscrita en la llista, que no tingui menys de 60 anys, que hagi estat muller d'un sol marit, que tingui testimoni de bones obres, si ha criat els fills, si ha practicat l'hospitalitat, si ha rentat els peus dels sants, si ha socorregut els afligits, si s'ha dedicat a tota mena d'obra bona, però refusa les viudes més joves, perquè quan la sensualitat les allunya del Crist, volen casar-se i tenen culpa perquè han rebutjat la primera fe i al mateix temps aprenen a ser ocioses, rondant per les cases i no solament ocioses, sinó també xerraires i tafaneres i parlen de coses que no convenen. Vull, doncs, que les més joves es casin, que tinguin fills, que portin la casa, que no donin a l'adversari cap ocasió que sigui causa de retret, perquè algunes ja s'han girat per anar darrere de Satanàs. Si algun creient o alguna creient té viudes, que les ajudi, a fi que l'Església no hagi de dur la càrrega i pugui ajudar les qui realment són viudes. Els ancians que dirigeixin bé, que siguin tinguts per digne de doble honor, sobretot els qui s'esforcen en la paraula i en l'ensenyament, perquè l'Escriptura diu: no posaràs vós al bou que trilla, i l'obrer és digne del seu jornal. No acceptis cap acusació contra un ancià, llevat que hi hagi 2 o 3 testimonis. Els que pequin, redargueix-los davant de tots, a fi que també els altres tinguin temor. T'encarrego davant de Déu i del Senyor Jesucrist i dels àngels escollits, que guardis aquestes coses sense cap prejudici, no fent res per favoritisme. No imposis massa de pressa les mans a ningú, ni participis dels pecats dels altres, conserva't pur a tu mateix. No beguis més aigua sola, sinó pren una mica de vi, a causa del teu estómac i de les teves freqüents malalties. Els pecats d'alguns homes són evidents abans del judici, els d'altres els segueixen després. Igualment, també les bones obres són evidents i les que són d'altra manera no es poden amagar. Primera de Timoteu, capítol 6. Tots els servents que estan sota jou, que tinguin els seus amos per dignes de tot honor, a fi que no sigui blasfemat el nom de Déu ni la doctrina. I els qui tenen amos creients, que no els menys tinguin pel fet de ser germans, sinó que els serveixin encara millor, perquè els qui es beneficien del bon servei són creients i estimats. Ensenya i exhorta aquestes coses. Si algú ensenya doctrines diferents i no s'adhereix a les sanes paraules, les del nostre Senyor Jesucrist, i a la doctrina que és segons la pietat, està envanit, no entén res, sinó que es posa malalt amb controvèrsies i discussions de paraules, d'on venen enveges, baralles, maledicències, sospites malignes, contencions d'homes que tenen l'enteniment corromput i estan privats de la veritat, que consideren que la pietat és un negoci, allunya't dels tals. Tanmateix, la pietat amb acontentament és un gran negoci, perquè res no vam portar al món i és evident que tampoc no ens en podem endur res. Tenint, doncs, menjar i abric, estarem satisfets amb això. Però els qui volen fer-se rics cauen en la temptació i en un parany i en moltes cobejances insensates i pernicioses que enfonsen els homes en ruïna i en perdició, perquè l'amor als diners és una arrel de tota mena de mals, i alguns els han cobdiciat i s'han extraviat de la fe i s'han torturat ells mateixos amb molts dolors. Però tu, home de Déu, fuig d'aquestes coses i segueix la justícia, la pietat, la fe, l'amor, la perseverança, la mansuetud. Lluita la bona lluita de la fe, aferra't a la vida eterna, a la qual també vas ser cridat,
i vas confessar la bona confessió davant de molts testimonis. Et mano davant Déu, que dóna vida a totes les coses, i de Crist Jesús, que va donar testimoni de la bona confessió davant de Pons Pilat, que guardis el manament sense taca, irreprensible, fins a la manifestació del nostre Senyor Jesucrist, que al seu propi moment mostrarà el benaurat i únic sobirà, el Rei dels Reis i Senyor dels Senyors, l'únic que té immortalitat, que habita en llum inaccessible, el qual mai cap dels homes no ha vist ni pot veure. A ell l'honor i el poder etern. Amén. Els rics d'aquest món, mana'ls que no siguin altius, ni posin l'esperança en la incertitud de la riquesa, sinó en el Déu vivent, que ens proveeix ricament de totes les coses perquè en gaudim, que facin el bé, que siguin rics en bones obres, que siguin generosos, que comparteixin, que s'atresorin un bon fonament per al futur, a fi que s'aferrin a la vida eterna. Oh Timoteu, guarda el que se t'ha confiat, evita les xerrameques profanes i les contradiccions de la falsament anomenada ciència, que alguns han professat i concernent la fe han mal encertat. La gràcia sigui amb tu. Amén.